Arrenca el vapor universitari l'Ecofòrum 2018, unes jornades de treball dedicades aquest any a la nova governança de l'aigua a la ciutat. Experts en salubritat, tractament, gestió del cicle o de la cultura de l'aigua exposen aquest dimecres i dijous les seves reflexions en les diferents especialitats sobre la matèria. I tot marcat per la recent remunicipalització de la gestió de l'aigua a la ciutat, després d'uns 75 anys en règim de concessió. L'ACA, en aquest cas, gestiona directament, en aquest cas fins ara no ho gestionàvem a través d'una concessionària, però a partir de l'1 de gener gestionarem directament tota l'aigua en alta. Nosaltres som els proveïdors de l'aigua fins a dipòsit. També el govern de la Generalitat està immers en un procés de redefinició de tota la governança del sistema públic de l'ATL. I just d'aquí a 2 mesos, el 10 de desembre, l'aigua de Terrassa serà 100% pública, que sempre ho ha sigut, però també ho serà des del punt de vista de la gestió. Serà 100% municipal. Aquesta mena de processos en els quals s'enforteix la titularitat de la sobirania pública sobre béns o serveis públics, serveis bàsics, es garanteix també l'ús en criteris socials, es moderen algunes tendències especulatives i monopolístiques del capitalisme financer a escala mundial i es dona també prestigi i visibilitat a la gestió pública. Una conferència sobre els conflictes relacionats amb la gestió pública i privada ha estat l'aportació del professor en Dret Internacional Públic de la Universitat d'Almeria. Abel Lacalle ha defensat la gestió pública de l'aigua des de l'aspecte essencial de vida fins a considerar-la un dret humà. Estamos teniendo bolsas de pobreza o de inmigración o lugares de chabolismo donde no se tiene acceso ni al agua ni al saneamiento. Ese derecho humano también ha de llegar ahí. Ese mínimo vital y esa protección de los ecosistemas también ha de llegar a esos ámbitos. L'acte ha acabat amb la intervenció del públic format per tècnics, col·lectius, empreses o entitats com la Taula de l'Aigua i ciutadans a títol personal. L'Ecofòrum ha acabat aquest dijous amb una ponència sobre la governança, la sostenibilitat i la transparència en el cicle de l'aigua. La Conca, un espai compartit, fa al·lusió als problemes de subministrament, la contaminació i els conflictes que genera, mentre que la cap de Salut Ambiental de la Generalitat ha parlat de les garanties sanitàries de l'aigua. El recent procés de remunicipalització que culminarà el pròxim 10 de desembre l'ha explicat el director de l'àrea municipal Marc Cadavall. L'Ecofòrum ha tancat aquest dijous al migdia amb la intervenció del regidor de Territori i Sostenibilitat, Marc Armengol.